Per al PSC, la repetició de les eleccions ha desembocat en un escenari molt pitjor del que van deixar les urnes al desembre. L'augment d'escons que ha aconseguit el Partit Popular dificultarà, diuen, la configuració d'un govern alternatiu d'esquerres. Els socialistes a l'Ebre responsabilitzen de la situació actual a l'ànsia d'units podem per superar el PSOE la situació és pitjor que la que hi havia en la passada legislatura quan realment, ja dic, Pedro Sánchez podia haver format govern i l'ambició de Pablo Iglesias i de la seva gent ha portat precisament a una situació en la que el Partit Popular ha sortit reforçat i la dreta globalment té molta més força política. Vull lamentar també no haver aconseguit l'escola al Senat, el qual em presentava. És una realitat. El sistema majoritari que segueix per a les eleccions al Senat fa que bàsicament els quatre escons es repartisquen entre la primera i segona força política al Congrés estar a la tercera de nou i per tant no hem aconseguit aquestes